La primera cavalcada documentada a Ontinyent data de l'any 1933. Després es passaria a aquesta etapa contemporània de l'Associació d'Amics dels Reis Mags d'Ontinyent. Tots hem sigut xiquets i tots hem experimentat aquesta curiositat. Quan vindran? Què em deixaran? M'hauré portat bé? Els ulls brillen, els nervis floreixen, l'alegria es comparteix, dels xiquets passa als majors, la plaça de gom a gom. Llums, colors, música, balls, alegria per tot arreu. Tot el poble s'entusiasma i dona la benvinguda als Reis Mags a Ontinyent. Una il·lusionant atmosfera envolta a grans i menuts en aquesta meravellosa cavalcada que any rere any organitza l'associació. Benvolguts Reis Mags, aquest any m'he portat molt bé i voldria demanar-vos per a mi i el meu.